La gama, com el pelegrinatge a Cailes o a la Meca, era un assumpte molt seriós. Molt sovint era la culminació de tot una vida d'experiències, un viatge que potser no tindria tornada. Avui les coses són més senzilles i els perills del viatge a peu són una cosa del passat. Ara els pelegrins poden presentar els seus respectes i fer les ofrenes al déu de la jungla, tal com feien els seus avantpassats. Una vegada cada any, durant la festa de la lluna plena d'agost, els pelegrins comencen a arribar en aquest petit poble per celebrar el gran festival de Kataragama. Les botigues que venen les ofrenes de fruita i de flors estan a punt per rebre els devots i donar la benvinguda al començament del festival. Mentrestant, a la vora del riu, assagen els músics dels grups de kabadi, que proporcionaran música als dansaires. Com podem veure, la dansa juga un paper molt important al festival. Hi ha tres temples principals a Kataragama, així com un antic santuari budista un quilòmetre més enllà del nucli principal. Es creu que foren fundats en temps prehistòrics i renovats de generació en generació. Aquí, a la dagoba de Kiribihara, el reliquiari conté les relíquies de Gautama Buda, que va santificar aquest indret en meditar el lloc on ara s'alça el temple. La tradició assegura que els quatre budes anteriors també hi havien meditat, cosa que també farà el Buda que encara ha d'arribar, el Buda Maitreya. Si algú preguntés per què els budes han meditat en aquest lloc concret, la resposta només podria ser que és aquí on es troba la saviesa concernent els déus, la saviesa pròpia dels budes. Al recinte del temple principal comencen els primers moviments del festival. Els swamis inicien la seva purificació. Això ho fan rodolant 7 vegades al voltant del temple. El coco que du a les mans representa el seu jo, el sentit de la individualitat, el sentit del jo i del meu. Més tard trencarà el coco mentre prega que la seva limitada identitat individual sigui anihilada per tal que pugui formar part de la immensa unitat de la qual parlen les sagues. En una altra part del temple, lliguen els cabells d'un noi amb el nus ritual, perquè aquest serà el seu primer festival. Aquest serà, de fet, el seu baptisme com a iogui. La cendra sagrada, que simbolitza l'amor de Déu, se li escampa pel cos i pel front. Ara es dirigeixen en processó cap als temples, reafirmant el nou contracte que esperen començar amb la natura divina. Sota la mirada dels swamis més vells, posen garlandes de flors al trident, el símbol de Shiva, senyor dels iogis, perquè s'acosta l'hora de passar les proves per esdevenir iogi, l'hora dels tapes, l'hora de les austeritats, l'hora de Shiva. Primer de tot, el segellament de la llengua. Un punxó molt afuat es clava a través de la llengua i de les galtes, perquè, com diuen els savis, els grans mals i els grans torts venen de la llengua i han de ser vençuts, de vegades com si es tractés d'una serp. Aquest és el simbolisme que s'amaga darrere de la perforació de la llengua. Això, conjuntament amb la voluntat que guia el iogui, farà que sigui impecable tant en les paraules com en els fets. Mentrestant, els mahouts porten els elefants del temple al riu de les pedres precioses. Avui el rentaran més bé que mai, i a diferència dels nens petits, els elefants es delecten amb el bany. La cooperació entre l'home i l'elefant ve de molt lluny,
i en la ment de l'elefant no hi ha cap dubte sobre qui fa què i per què ho fa. A vegades, la relació entre el mahout i l'elefant és curta, perquè molts elefants maten els mahouts amb monòtona regularitat. Però no el rajà. Tot i que té voluntat pròpia, també té molta paciència i un caràcter comprensiu. És molt estimat tant pels pelegrins com pels servidors del temple. Ara reposa. Descansa, com correspon a un rei. Més tard, tindrà l'honor de portar a l'esquena el símbol del déu i el setial de la seva santedat, quan el traslladi des de l'interior del santuari als altres temples de Kataragama. Un cop banyat, visitarà tots els temples com a senyal de respecte, ja que és tradicional que els pelegrins es banyin abans de creuar el riu i de començar les pregàries. I ara, el Sangha també va postrar-se davant del déu i de les seves esposes. Encapçalant una majestuosa processó, porta ofrenes santificades. Guiats pels músics i precedits pels dansaires de Kandyan, els Mahateras, els més ancians de la comunitat de monjos, reafirmen la relació única que el déu de Kataragama té amb el budisme com a defensor, protector i renovador del camí. Mentrestant, al seu voltant, el ritme del festival s'incrementa. Els monjos també estan molt enfeinats. La gran processó, o Perahera, que anirà des del temple al santuari de Kiribihara, ja s'està formant a mesura que s'acosta l'hora propícia. La gent ja es concentra al camí sagrat i encara n'arribarà més. Venen dansant. Aquesta dansa, anomenada Kabadi, és pròpia del déu de Kataragama i és part integrant dels rituals i de les cerimònies. L'Udeki, el petit tambor que Shiva porta a la mà dreta, simbolitza el déu com a timbaler diví. Ell, amb el seu ritme, crea tots els mons i totes les possibles manifestacions de l'ésser. L'Udeki representa el ritme de l'univers i la seva forma de rellotge de sorra simbolitza el temps i l'infinit. El seu so és allò que significa i esdevé allò que representa. El ritme és present en totes les coses i es pot sentir en totes les coses si s'escolta amb atenció. La dansa Kabadi també és l'expressió d'aquest ritme. Portant a les espatlles el Kabadi, assumeixen la natura del bou. N'hi ha que diuen que el paó representa la natura material en els seus milions de formes. Els creients el veuen com un príncep virginal, eternament jove, que té la seva raó de ser en totes les coses creades. Els simbolismes del paó són molts i molt diversos. Per això els dansaires ballen la dansa del paó i esdevenen a través dels seus moviments el vehicle de Déu. Molts porten a les mans el trident, símbol de Shiva, i el bel, o la llança, que representa el déu de Kataragama, el qual la religió hindú anomena fill de Shiva. I amb allà, l'esperit de Déu els posseeix, com posseïa la germanor de profetes a l'antic Israel.
La seva dansa consisteix en uns quants moviments estilitzats, cadascun dels quals té una manera concreta d'efectuar-se. No hi ha mai cap ferit. Dansen inconscients, però al mateix temps, amb molt de compte. Els petits també ballen. Aquests grups de dansaires de Kabadi arriben en onades als temples de Kataragama, l'un darrere l'altre. Cal molta humilitat per ballar el Kabadi, per deixar-se anar i lliurar-se completament a l'abraçada de Déu. Dansen sense amoïnar-se pel que pugui pensar la resta del món, potser fins i tot sense saber que el món existeix. Una florista prepara els lotus per als pelegrins. Com totes les flors, té les proporcions perfectes i la seva geometria es reverencia per les implicacions que té. El lotus creix al fang, però no s'embruta amb el fang del qual prové. Així són els budes, els perfectes. Per això, el lotus es considera una flor digna d'oferir-se, rica en significats, i que proporciona al pensador una profunda penetració en el cor secret de la natura. Com les altres flors, el lotus també és perible. Així són els budes humans i les seves doctrines. Les veritats que prediquen són veritats eternes. Però les paraules, les ments i els records que serveixen per expressar-les no són eterns. De tal manera que, tant el camí com la comprensió de la seva naturalesa, es poden perdre i ésser oblidats fins que un altre Buda els redescobreixi. Durant 2.000 anys, el déu de Kataragama ha jugat un paper cada cop més important en la preservació de la consciència del budisme en la vida quotidiana dels budistes de Sri Lanka. Ja que si la doctrina es perd o es degrada, la humanitat haurà d'esperar, potser durant milers d'anys, l'adveniment d'un nou Buda. Per als ioguis ha arribat el moment de complir els vots. Ha arribat el moment propici per començar la cerimònia. Mediten sobre la voluntat. Mediten sobre què és i com penetren totes les coses, sobre la voluntat com a fonament de tot. Perquè hem de tenir present que la ment i la natura no estan separats. Entre ells,
hi ha una unitat necessària, i aquest nexe d'unió és la voluntat. Els homes que duen a terme aquesta cerimònia no són faquirs professionals ni acròbates de circ. Són grangers, oficinistes, metges, advocats, rics i pobres. I també hi ha dones. Les coses que diuen els fidels que els envolten durant el sacrifici es consideren afirmacions inspirades i de gran poder purificador. Ja que aquestes manifestacions són producte d'una experiència real i es basen en una intuïció profunda del significat de la vida i de la mort. La voluntat actua sempre en la ment, tant si en som conscients com si no. El déu de Kataragama ensenya als iogis la manera d'aconseguir que, constantment, aquesta voluntat sigui conscient. Aquesta voluntat que s'ha portat des de l'inconscient cap al conscient s'anomena Purohit. És com si diguéssim el sacerdot oficial que farà totes les ofrenes. La tasca d'aquesta nova voluntat conscient és la d'assegurar que l'expressió de la vida del iogui es distribueixi correctament entre els poders còsmics als quals pertany. Sigui quina sigui l'expressió del nostre ésser, si la intenció és pura, pertany, per dret, a Déu. L'expressió del nostre ésser esdevé una ofrena, una oblació, un sacrifici, perquè sacrificar vol dir santificar. El déu de Kataragama no accepta sacrificis sagnants, ni en demana cap, ja que la seva doctrina es fonamenta en actituds inofensives envers un mateix i envers els altres. Accepta que el creient sacrifiqui tot el seu jo humà, les preferències i les contrarietats, el jo i el meu, i que li ofereixi juntament amb flors, garlandes i encens. El déu acceptarà aquest sacrifici de bon grat, sigui quina sigui la raó que impulsa el creient, tant si ho fa com a penitència o per complir una promesa. Però per al creient, el miracle rau en el fet que la finalitat de les pregàries és sempre la mateixa. El déu hauria de fer de cada suplicant una bona persona, independentment de la seva casta. Diuen que després de trobar aquest déu, la prostituta roman prostituta, el lladre, lladre, el rei roman rei i el captaire, captaire. Però tots han canviat. És per aquesta raó que el déu de Kataragama és també l'eternament jove déu de l'amor, acompanyat sovint per les seves dues esposes, Devani i Vali. Al darrere d'aquest simbolisme s'amaga una gran història d'amor, una magnífica epopeia, la història d'Skanda i Vali. Skanda Kumara és un dels molts noms del déu de Kataragama. És un déu de la jungla i les seves doctrines són elevades, subtils, profundes, desitjables i estan ocultes en aquest lloc. Aquest és un dels altres noms del déu, Guha, un nom que significa caverna del cor i també secret o amagat. Aquestes percepcions profundes es transmeten de Swami a Swami, constantment reforçades per l'experiència. Són els objectes legítims de concentració per als iogis i per a qualsevol altra persona que tingui la gràcia de comprendre el seu significat. I la gràcia és allò que Kataragama cerca, la infinita gràcia de Déu. Els kokus són omnipresents a Kataragama,
A sobre hi duen una boleta de càmfora encesa. La càmfora pura, quan es crema, no deixa residus, deixa d'existir i no deixa cap rastre, excepte l'aroma. Això mateix passa amb els que han exhaurit tots els desitjos i totes les il·lusions. Els conflictes i el sofriment els cal una base de follia. La follia del jo exigent. Si aquesta follia cessa, els conflictes desapareixen juntament amb la cobdícia, l'odi i la ignorància. El iogui s'apaga com una espelma que no deixa rastre, com la càmfora. Els cocos trencats són el senyal que una persona concreta ha fet un jurament al Déu. Potser per obtenir millores espirituals, potser beneficis mundans. Però, en el fons, el coco representa el jo. Comença la processó cap a Kiribihara. A davant del temple de Valiyama, una de les dues esposes del déu, un dels líders dels pelegrins prepara un yantra per a una noia, un amulet protector. Implora la deessa que la beneeixi i que la protegeixi, i li demana que resideixi en l'amulet tal com resideix en el temple. Deixant de banda les diferències tècniques i la tradició, ben mirat, no hi ha gaire diferència entre ell i el papa. Aquest home, però, no és un professional, sinó que es tracta d'un granger que té reputació d'expert en aquests afers. Aviat començarà a dansar, ja que és un dels que entren en trànsit, un dels que dansen en mística comunió amb l'esperit de Kataragama. No n'hi ha dos que ballin igual. Cadascú mou els braços, les cames i el cos d'una manera diferent.